Onar us recomana per aquest cap de setmana que aquest diumenge aneu al Passeig de Gràcia, que podreu gaudir d'un concert gratuït on veureu el tenor Josep Carreras i la bailadora Sara Varas a les 8 del vespre, on hi haurà com a fi de festa de la regata cultural, i això ha estat promocionat per el bicentenari, per celebrar també el bicentenari del Passeig de Gràcia. També, què més podrem tenir aquest cap de setmana? Doncs el Barcelona Design Week 2024, on hi ha molts espais on podreu veure bon disseny, conferències, xerrades, activitats, tallers, en el Museu del Disseny, el Roca Gallery, també al KB Home, que també hi haurà els alumnes de l'Elisava, que també se'ls donarà uns premis. I també nosaltres vam gaudir a la Casa Bonall, vam anar-hi i hi havia un grup de dissenyadors, tant de Barcelona i uns altres d'Alemanya, que feien unes sinergies de les receptes per connectar-se, i llavors doncs cada dissenyador ha anat fent la seva carta de recepta, que és el millor per connectar-se. Nosaltres ens vam fer un llibre d'unes 10 pàgines de diferents dissenyadors, que la veritat la idea estava molt bé i està molt interessant. Llavors, què més? També podeu gaudir del Festival de Creació Contemporània que es fa en el Poble Nou. I la veritat és que també tindreu dansa, música, teatre, circ, performance, diferents disciplines d'espectacles, i podreu gaudir-les tot aquest cap de setmana. D'exposició, quina exposició us recomanem? Doncs que aneu a veure la Paula Bonet a Can Framis. A Can Framis, que ja fa una exposició on l'artista reflexiona sobre el món que ens envolta i també el tema que interpel·len especialment a les dones, a la seva sexualitat, al seu part, a l'avortament. I també veurem el treball de l'Anguila, que era l'antic llibre que va fer Paula Bonet i el seu treball anterior, així que podreu gaudir d'aquestes dues facetes i coses que ha fet Paula Bonet en la seva exposició. També podrem veure de teatre. Què us recomana Onar? Doncs, si podeu, que aneu al Teatre Lliure a Gràcia a veure Hamlet. Un Hamlet meravellós, diferent, que ha estat dirigit per la Txela de Ferrari i ha estat interpretat per uns fantàstics actors amb síndrome de Down, on ens expliquen les seves inquietuds, el ser innocent, el que se'ls tingui en compte. La veritat és una lliçó fantàstica. Esperem que gaudiu molt del cap de setmana. I si us voleu quedar a casa a veure una sèrie, Onar us recomana Respira. És una sèrie de 8 capítols a Netflix on hi ha uns fantàstics actors d'aquí, la Naja Nimri, Manu Ríos, la Aitana Sánchez Gijón, l'Anna Arroyo, l'Abril Zamora, i tot això ha estat dirigit per el Carlos Montero. Són 8 capítols on ens parla de la sanitat pública en un hospital de València, on passen moltes situacions diferents que realment cada capítol és intrèpid, està molt bé, parlen de com tenim la sanitat pública, tots els polítics. Interessant, divertida, no et deixa indiferent. Que tingueu un bon cap de setmana i sobretot a disfrutar.